La Federació Catalana de Natació, concessionària de les instal·lacions del Tossalet Centre Esportiu de Berga, ha rescindit el contracte amb el gimnàs Altre Esport per la gestió esportiva del Tossalet. La decisió es va prendre per sorpresa ahir i va comportar l'acomiadament fulminant de 3 treballadors relacionats amb aquesta empresa i un amb nòmina de la Federació Catalana de Natació. La decisió de l'empresa concessionària es va conèixer ahir al matí per sorpresa, fet que va provocar que una de les activitats programades quedés suspesa. Va ser l'única afectació ocasionada per aquesta crisi al capdavant del Tossalet. La resta d'activitats programades no van patir cap mena d'alteració ni ahir ni avui. La resta de plantilla, depenent de la Federació Catalana, continua treballant amb normalitat i no s'ha suspès ni s'ha modificat cap altra activitat prevista. L'Ajuntament de Berga, propietari de les instal·lacions, ha emès aquest matí un comunicat tranquil·litzant a usuaris i usuàries del Tossalet, garantint que el servei es continuaria prestant amb normalitat. Fons del consistori han assegurat que es tracta d'una decisió de l'empresa concessionària que no afecta l'Ajuntament. La Federació Catalana de Natació ha publicat també un breu comunicat al web del Tossalet, en el qual comunica la decisió presa ahir i el suport cap a l'equip de professionals al capdavant de l'equipament esportiu. Consultats per Televisió del Berguedà, els responsables de la Federació Catalana no han volgut fer declaracions. L'entrada del gimnàs Altre Esport es va produir l'any 2018, quan la Federació Catalana va trobar en aquesta empresa una solució de continuïtat d'una concessió que volia retornar per les pèrdues que arrossega l'equipament. Amb el trencament de les relacions entre totes dues empreses, la Federació recupera la gestió esportiva i tant l'entitat com l'Ajuntament han confirmat avui que les activitats del centre es mantindran amb normalitat.